Benvinguts a la finestra un dia més. Avui l'obrim per reflexionar entre molts altres temes d'actualitat sobre formació, indústria i oportunitats laborals, perquè el curs ha començat als diferents centres de la comarca i entre ells ho ha fet a CREAS amb una nova promoció del cicle formatiu de grau superior de tècnic de processos de qualitat i indústria alimentària. En volem parlar de tot plegat i prendre també el pols al sector amb la directora de la Fundació CREAS, Mònica Fortet. Com estàs? Benvinguda. Hola, moltes gràcies. Dèiem que aquesta és la setena promoció d'aquest cicle formatiu. Amb quants alumnes heu començat el curs aquest setembre? El curs l'hem començat amb 21 alumnes a primer i 15 més que venien de l'any passat. Això vol dir que hi ha un increment força important d'alumnes pel número de places que permeten els aforaments. Sí, no? sí, totalment. Estem parlant d'un 40% més respecte a l'any passat. Per què creus que ha vingut aquest increment, aquest interès major per fer estudis d'aquest tipus? Justament és una de les preguntes que hem fet als joves, no? Perquè ens interessa molt saber cada any què és el que els motiva a venir a formar-se amb nosaltres. I un dels motius més comentats entre els joves ha estat justament que aquesta crisi els ha fet adonar de la importància del sector agroalimentari, ja que han mantingut amb la majoria, no?, de les indústries, sobretot amb les que treballem nosaltres, els llocs de treball, inclús ha ampliat, i per tant ells m'imagino que també han valorat aquesta seguretat que el sector alimentari a nivell laboral pot donar als seus treballadors respecte a potser altres sectors que malauradament sí que s'han vist més afectats per aquesta crisi. De fet, vosaltres des de CREAS ja fa anys que aviseu que calen perfils específicament formats amb aquest sector industrial. Això s'ha accentuat realment amb la pandèmia? És real aquesta percepció que tenim de que es necessiten llocs de treball qualificats? Sí, és així i s'ha accentuat més, com bé dius, justament per això, perquè la indústria també ha hagut d'afrontar uns reptes molt importants durant aquesta crisi, ha hagut de ser capaç de proveir un mercat on han crescut les ventes exponencialment i al qual s'ha hagut d'adaptar de forma molt ràpida. Llavors això també ha obligat a l'empresa a dotar-se de personal més qualificat, més format i de fer formacions també last minute justament per poder-se adaptar a aquestes necessitats del mercat. I el que s'aprèn, diguéssim, i s'aplica en aquest cicle formatiu de processos de qualitat és una de les coses més demanades en el sector ara mateix? Sí, l'avantatge de la nostra formació és que és una formació molt 360 graus. O sigui, realment nosaltres formem els nostres tècnics tant per treballar l'àrea més productiva com l'àrea de qualitat, però també amb els coneixements a nivell de logística, de comercialització, o sigui, de totes les àrees que realment una indústria ha de conèixer. Llavors, són perfils molt polivalents que en determinades empreses poden ocupar uns càrrecs, potser més enfocats a un laboratori o un departament de qualitat, i en canvi en altres empreses poden anar més enfocats a un departament de medi ambient o una plaça més pròpiament de producció. Per tant, és un perfil valorat justament per això, perquè moltes vegades funciona com a comodí, perquè té una visió molt àmplia de la indústria per dins. De vegades comentem que els estudis superiors tenen una vessant únicament molt tècnica i que després, fins al moment d'entrar al mercat laboral, no s'aborda la part pràctica. En el vostre cas, això es fa en paral·lel, no?, diríem? Correcte, això és un dels grans èxits, diguéssim, que tenim com a centre i que, de fet, ens va valer també el premi dels premis FPCAT que vam guanyar aquest any en la categoria de millors centres formatius, i justament és per això, perquè som capaços de garantir una plaça laboral a tots els nostres alumnes durant els 2 anys que dura el cicle formatiu. Per tant, des de ben al principi, ara en aquests moments, has de pensar que els alumnes han començat les classes fa un parell de setmanes, doncs ara ja els estem fent fer entrevistes amb empreses per poder-los ubicar en diferents empreses del sector, de manera que abans de 31 de desembre tots ja estaran en un contracte laboral treballant en una empresa. Al matí faran 4 hores de treball i de formació en una empresa alimentària i a la tarda fan 4 hores més de formació amb nosaltres. Llavors això és el que els permet, el que tu deies, no?, aquesta visió més pràctica des del primer moment. O sigui, no els formem i llavors els introduïm al mercat laboral, sinó que ja ho fem en paral·lel. S'ha vist afectat d'alguna manera aquest model dual per tot el tema de les restriccions imposades, els protocols interns també de les empreses que evidentment han canviat? Sí, totalment. Clar, en el moment que es va declarar l'estat d'alarma vam estar tots confinats, entre ells també els alumnes, i sí que per nosaltres va ser un repte també perquè vam haver de digitalitzar en molt poc temps tota la formació, de manera que si el divendres marxàvem a casa, dilluns ja començàvem a fer tota la part de formació online. Aleshores, també és veritat que, bueno, jo sempre dic que tota crisi té un aprenentatge, i en aquest cas el nostre aprenentatge com a centre justament ha estat apostar per tots els temes de tecnologies i comunicació. I en aquest cas, doncs, vam poder finalitzar el
curs amb èxit a nivell online i l'hem pogut començar presencialment. De totes maneres, estem preparats per si hi hagués qualsevol nova crisi o estat d'alarma que impedís als alumnes poder venir a la formació, doncs ara sí que estem més preparats respecte a com ens va venir tots per sorpresa per poder volcar directament aquesta formació en format online. Teniu protocols a punt en cas de casos positius, però han canviat les classes tal com eren en cursos anteriors, en aquestes últimes 6 promocions? Sí, malauradament han canviat, malauradament, perquè nosaltres també som un centre que sempre hem destacat molt per una formació molt pràctica, on els alumnes comparteixen materials, on fem moltes visites també a empresa, on convidem també molts experts a les aules, i clar, tot això ens ha limitat, no? Més enllà també de la pròpia possibilitat que té fer les classes amb mascareta, no? Que moltes vegades perd doncs, la gràcia, no? Que tenia d'interpretar les expressions dels alumnes, no? Que ara això és una cosa que ens perdem. Però més enllà d'aquestes coses més bàsiques que es troba tothom, nosaltres a nivell pedagògic sí que hem hagut de fer adaptacions. Per exemple, tot el tema de les sortides ara mateix ho tenim molt limitat. A banda d'aquest cicle formatiu que hem comentat, de qualitat en processos alimentaris, també feu altres formacions, de fet, al llarg de l'any, encarades a això, no? A donar resposta a les necessitats laborals del sector. Sí. Nosaltres fem el cicle formatiu de grau superior, que és el que fem aquí a Olot, però llavors fem tota una sèrie de certificats de professionalitat, que tenim 7 seus homologades a tot Catalunya, i en aquest cas fem formacions més específiques, sobretot per perfils d'operaris qualificats. Aleshores, això ho solucionem a través dels certificats de professionalitat de nivell 1 i nivell 2, i són unes formacions molt enfocades a propi lloc de treball, i en aquest cas estem treballant molt a les zones de Lleida, Girona, i hem obert ja també cursos aquest mes de setembre, també ja hem començat. Heu notat també més demanda al respecte, igual del que parlàvem, del cicle formatiu d'aquí a Olot? Sí, hem notat un augment, potser no tan significatiu com el cicle superior, que aquí estem parlant d'un 40%, en els altres casos ens aniríem a un 20% més d'increment, però tot i així sí, hem notat també una demanda de més joves per poder treballar en el sector alimentari. Clar, estem parlant segurament d'un sector a l'alça, veient que aquestes empreses, tot i la crisi que travessa el sector industrial en general, continuen fent, per exemple, exportacions a l'estranger i augmentant les seves plantilles, no? Sí. També és veritat, i també he de dir que, esclar, no tot el sector industrial ho ha viscut de la mateixa manera. Nosaltres, amb la tipologia d'empreses que treballem, sí que és veritat que parlem un 80-90% d'elles han augmentat les vendes, però també és veritat que no treballem tant amb empreses més del sector de l'hostaleria. Aquestes sí que s'han vist més afectades, o empreses industrials que realment doncs, proveeixen pel sector, pel tot el canal Horeca, que en diem, aquestes sí que s'han vist afectades, no? Per tant, quan parlem de sector alimentari, també hem d'anar una mica alerta, no? Perquè a vegades parlem, sí, tothom ha venut molt, tothom està creixent, però també hem de diferenciar entre el que és la part més indústria, gran consum, o en aquests casos, no, tota la part d'hostaleria, que en aquest cas sí s'ha vist afectat. Per tant, no totes en aquest moment doncs, generen oportunitats laborals, però sí, diríem, les alimentàries específicament càrniques, no, que són les que tenen aquí una gran presència, les empreses més grans de la comarca, de fet. Sí, sobretot això, les que van directament a supermercats, com que poden arribar a aquest consumidor directe, no, que és on hem augmentat les vendes, no? Els supermercats, parlant així en clar, no? Aquestes sí que lògicament han notat aquest augment. Aquelles que s'enfocaven més doncs, al sector de l'hostaleria, que igualment són càrniques, però proveeixen per hostaleria, restaurants, cafeteries i demés, aquestes sí que han notat una davallada. Llavors, hi ha empreses que tenen diferents canals, doncs llavors han potenciat més uns que altres, no? Hi ha empreses que potser jugaven més amb el canal Horeca i aquí doncs s'han vist més afectades, i això ja depèn molt de casos particulars. Nosaltres sí que hem de dir que com a CREA sí que és veritat que la totalitat de les indústries que hem trobat, de fet, quan es va declarar l'estat d'alarma, només una va entrar a ERTO. La resta van seguir treballant i van seguir mantenint... Amb les que treballeu vosaltres. Ah, exacte, sí. Clar, perquè t'ho demanava també perquè a nivell d'ocupació fer aquest tipus de formacions té una alta garantia de trobar feina després, no?, d'alguna manera. Sí. Fins i tot en la situació en què ens trobem ara. Exacte, ja la tenia abans, però potser ara aquesta situació ens n'ha fet adonar. Sí, jo crec que més aviat era un tema més de desconeixement dels joves, potser no eren conscients que realment aquest sector era tan essencial. I s'ha vist durant aquesta crisi que sectors com el sanitari o l'alimentari doncs han mantingut el país, no?, a la línia de flotació i han sigut capaços de donar servei. I en aquest cas l'alimentari crec que ha donat exemple. A més ha estat un sector que més enllà de seguir produint i ser capaços d'arribar a tota la demanda, no?, que tenien, també han fet accions de solidaritat i han
han contribuït també en projectes, no?, per contribuir en aquesta situació que ens ha tocat viure. Per tant, crec que això ha millorat molt la reputació també del sector alimentari i això els joves ho han vist. I possiblement, exacte, ho estem veient ara, no?, amb aquesta voluntat de poder-hi, de voler-hi treballar. Doncs Mònica Fortet, directora de la Fundació Crees, moltes gràcies per explicar-nos com heu començat el curs i molt bona arrencada, que vagi bé. D'acord, moltes gràcies.